Venim per l'entrevista, que podem passar? Em dic Valentí Soler, tinc 56 anys, visc aquí, a Mer, un poble de la província de Girona. M'agraden molt els animals, la caça, la pesca... Escolta, si vols, pots pujar, Ara ja no sóc el mateix d'abans, que reconec els meus actes, que me'n penedeixo. I com és la relació amb el teu fill després que matessis a sa mare? Aquest tema ni el toquem, Diu que estàs a la meva pedra! Ei! Jo sóc el seu fill. No. Sí. Ets el fill de Valentí Soler. Sí. No penso marxar. Papa, no cal que ho facis. Papa, ja sé que no has estat tu, no cal que ho facis.